hay nadie mejor para la afición. Oliver, Benji, los magos del com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Venga, Hernán, dale. Bruh. Dale, Paul, dale. Hola. Ara. Què baixeu juntes? Ah, no. Si algú cau, les dents primer. Somebody. Aquí la pala se n'ha anat. Bruh. It was at this moment that she knew. She fucked up. Las compras. Y no nos levantas. Però no us aixequeu, que se van. És la hòstia, m'he fet molt de mal al cul. Ai, Sara, perdó. Les últimes pàgines d'un llibre, sentir la pluja sobre la pell i veure com desperta el dia, fer-te l'amor després de tant de temps. Del mig de la runa arrencar l'alegria, sentir que portem a dins els déus i contra el mur morir-nos de riure. Ser iguals vol dir ser igual de diferents i plou allà on ens falta l'aigua. Què us heu trobat, Abril? Què t'has trobat? Una clau. Amazing. I si va a l'altre forat? No, és la mateixa per dos. A veure. En fin, la juventud. Perdona, però tampoc podia obrir la porta. Quina porta? La de l'estiu. Les portes cap on s'obren? Normalment cap a fora. Vale. És una maleta normal i corrent, vull dir, una persona normal no la tancaria així. Els ajudem o deixem per aquí? Espera. No, deixa'ns pensar, és més tirat. Oh! Oh!
Aquest no està obert. Pues obriu-lo. Ah, pues... Oh! Jo això sí que ho havia fet, Ah, mira. Intenta no carregar-te la clau si pots, Clara. Uau, a la primera. Au! Mama, what is this? Un Harry Potter marca blanca. Són del Tekken, tio.